Vengo de la frontera de la verdad verdadera, de donde la mentira casi parece en verdad. Vengo de donde anida la verdadera mentira, donde la puntería tiene miedo de acertar. Hola, benvinguts com sempre al programa Singulars. Moltes vegades ens hem preguntat en aquest programa com és possible que amb l'exèrcit de tècnics que hi ha en totes les disciplines de la ciència econòmica imaginables, a Espanya hagi passat el que ha passat, que per no anar més lluny o per no anar més enllà, ho podem resumir en els 6 milions d'aturats, el tancament de milers d'empreses i els suposadament 5 milions de pisos buits. Com és possible que el Banc d'Espanya i els seus professionals qualificats s'equivoquessin tant? Com és possible que els governs del PP i del PSOE haguessin preferit salvaguardar els seus interessos conjunturals en lloc de servir al país que diuen que tant defensen? Com és possible que la Comissió Nacional del Mercat de Valors no aturés en sec la col·locació de preferents a jubilats i altres persones sense cap formació financera? Com és possible, oi? Doncs bé, avui els presentem una persona que va participar en reunions molt importants a Madrid en què es va explicar a les autoritats espanyoles la situació real de l'economia i del sistema bancari. I ni cas. Un professional que imputa una bona part del que ha passat a la poca eficiència de les institucions espanyoles i el fet que els incentius que rebien els que podien haver aturat el desastre actual no eren els correctes. Per això proposa que, en el debat sobre si Catalunya ha de ser independent o no, es parli molt més de la independència per fer què? Es tracta de Jordi Molins, llicenciat en Físiques per la Universitat de Barcelona, postgrau en Mètodes Quantitatius en Finances per la Politècnica de Catalunya i un Executive MBA per l'Escola Internacional de Negocis INSEAD de París. Molins ha treballat per un gran hedge fund nord-americà a Londres i ha estat gestor de carteres d'inversió de diversos bancs europeus. I feta la presentació, comencem. Benvingut, Jordi Molins. Gràcies per ser aquí. Per favor, acompanyin. Aquesta és la seva cadira. Senyor Molins, no és freqüent que un inversor de la seva categoria, o gestor de la seva categoria, i a més institucional, visiti els platós de televisió. Quan parlem d'inversor institucional, perquè ens fem una idea, vostè té responsabilitat sobre quants diners? Milers de milions de dòlars o euros. Milers de milions de dòlars o euros. I vostès, sobretot, compren o venen deute, no? El deute és el que mou el món. Deute. En el programa Singulars ens hem preguntat moltes vegades el que jo m'he preguntat en la introducció, en la presentació del programa d'avui. No ens hem acabat de creure mai que aquesta crisi no es pogués veure. O, si més no, no ens hem acabat de creure mai el que se'ns ha dit des de l'oficialitat. I, per tant, no ens hem cansat de buscar a veure si trobàvem algú que pogués venir al plató de Singulars a dir que sí, que ells o que el món de la inversió / especulació internacional va tenir contactes amb els mandataris espanyols avisant-los del que passaria. I l'hem trobat a vostè, així que benvingut una altra vegada. Vostè va participar en aquestes reunions? Sí. Si vols t'explico una mica la història. Com bé has dit, jo he estat treballador a Londres per una gran empresa d'inversió nord-americana i la meva responsabilitat allà era entendre els comptes públics, el sector financer i el sector empresarial de l'Europa perifèrica en general i d'Espanya en particular. I per fer això vaig viatjar moltes vegades a Espanya, a Madrid, per tal d'entrevistar-me amb els responsables públics del Banc d'Espanya, dels ministeris Tresor FROP, de la CNMV, els responsables polítics, incloent algun antic president del govern espanyol i en bona part o consellers delegats o directors financers de bancs i caixes espanyols. És a dir, amb la crem. Sí, la crem de la crem. Amb els que gestionaven realment l'assumpte públic. Jo vull explicar una sèrie d'anècdotes personals, no perquè cregui que la televisió pública catalana s'ha d'explicar anècdotes personals de ningú, sinó perquè crec que són opinions que les han viscut molts pocs catalans i encara més
encara menys s'han explicat a l'opinió pública catalana. El que voldria destacar és que de tot això es conclourà que les institucions espanyoles estan i estaven mal definides, mal dissenyades i especialment són extraordinàriament rígides al canvi. No accepten un canvi cap a una millor gestió que s'adaptin de manera adequada al nou món que ens toca viure. I el que és encara més important, generen incentius nocius i tòxics que són els responsables últims de la crisi que estem ara vivint. Les experiències que explicaré han succeït des de 2010 fins al segon trimestre de 2011, perquè el tercer trimestre de 2011 és quan va esclatar la crisi sobirana amb tota la seva intensitat. Però durant aquest període que comentaré, encara es veia venir que vindria una crisi, però encara es parlava dels brotes verdes. I les experiències són les següents. Primera, Banc d'Espanya. El Banc d'Espanya va fer un esforç de relacions públiques molt intens amb els inversors institucionals estrangers, dient-los que el sistema financer espanyol era perfectament robust. No necessitava capital o necessitava una mínima quantitat de capital encara que hi hagués una greu crisi econòmica a Espanya. I per fer això van primer viatjar a centres internacionals, per exemple a Londres, als quals vaig poder assistir a totes les seves reunions, i després, i encara més important, a la seu del Banc d'Espanya, que va acabar amb una gran reunió amb la sala principal del Banc d'Espanya, una sala impressionant, a la qual hi havia tots els grans inversors institucionals d'arreu del món. I allà els responsables del Banc d'Espanya van dir exactament això, que el sistema financer espanyol estava perfectament capitalitzat. Després, el temps, després, a la torn de preguntes, vaig aixecar el dit i vaig dir, escolti, jo vull dir una cosa. Vaig dir amb bones paraules i amb dades que jo creia que allò que havien dit no tenia sentit, que en realitat el sistema financer espanyol tenia un risc enorme de crisi sistèmica. Llavors, els responsables del Banc d'Espanya em van dir no, en absolut, nosaltres tenim més dades que vosaltres, els analistes, en sabem més, i no us preocupeu que el sistema financer espanyol és perfectament robust. Molt bé. Llavors, el temps ha vist que hi ha hagut rescats bancaris, que hi ha hagut la creació del Sareb, que el govern espanyol ha creat una sèrie de reals decretos incrementant el nivell de provisions bancàries, fent un paquet global de l'ordre de magnitud del que alguns dèiem en aquell moment. Doncs bé, quines conseqüències personals ha tingut això en mi? No perquè, repeteixo, sigui important la meva experiència personal, sinó per com es relaciona amb la generació d'incentius nocius per part de les institucions espanyoles madrilenyes. Doncs bé, després d'aquest comentari que vaig fer, mai més el Banc d'Espanya m'ha tornat a convidar a cap altre esdeveniment, tot i que sé que n'hi ha hagut d'altres perquè col·legues meus hi han assistit. Segona experiència. No és l'únic, eh? Per aquest programa han passat d'altres persones que per dir les coses o bé no se'ls ha convidat o d'altres se'ls ha acomiadat, eh? No és l'únic. Ho sé. Segona experiència, Ministeris Tresor FROB. De la mateixa manera, els ministeris van atraure inversors institucionals d'arreu del món per tal d'explicar la seva teoria, que era bàsicament els brotes verdes. Molt bé. Llavors, jo he vist passar centenars d'inversors institucionals per allà. Americans, anglesos, europeus, asiàtics, del Mitjà Orient, de tot arreu. D'espanyols, si jo em considero espanyol, n'hi havia 3. Que hagués vist en les reunions realment importants. I de catalans, un, jo. Ningú altre. I a més, tots 3 estàvem afiliats a institucions no espanyoles. Anàvem per lliure. Jo puc afirmar que allà no hi havia ningú, a les reunions realment importants, ningú català d'institucions catalanes, amb les institucions on es cuien les coses. Molt bé. Doncs llavors, què va passar? Una d'aquestes reunions... Que no deixa de ser greu, això, eh? És un fet, no vull opinar, és un fet. Hi havia un panell, els responsables del Ministeri Tresor FROB, i estàvem nosaltres. Llavors vaig demanar el torn de pregunta. Llavors, quan em portaven el micròfon, i aquí voldria destacar que, clar, en aquella època, els inversors institucionals no sabien gaire sobre Espanya. Ara en saben molt, però en aquell moment molts venien i ni tan sols sabien situar Espanya al mapa. Llavors, com que jo era local i m'havia treballat el tema, podia intentar fer preguntes que posaven en dubte la teoria dels brotes verdes. I em porten el micròfon i el més alt responsable del Ministeri del Panell diu en veu alta amb el micròfon obert: «Ja està otra vez el de les preguntites». Llavors faig la pregunta, ells responen brotes verdes, bla, bla, bla. I quan acaba la reunió m'acosto, demano que es disculpin, em ve un subaltern, es disculpa, perfecte. Molt bé. Conseqüència personal de tot això. Mai més el Ministeri Tresor FROB m'ha tornat a convidar a cap altre esdeveniment, tot i que sé que n'hi ha hagut perquè col·legues meus hi han estat. És a dir, vostè ja no pot anar al Banc d'Espanya, no pot anar al... No sé si puc anar, no em conviden, com a mínim. El Tresor tampoc? No, el FROB no. Molt bé.
CNMV, tercera experiència. Això és a finals de 2010, vam anar a una sèrie d'inversions... La Comissió Nacional del Mercat El regulador financer. Vam anar a una sèrie d'inversors institucionals estrangers dedicats al sector financer i vam començar a parlar i ja al principi ja vaig fer una pregunta. Vaig dir, escolti, jo he estat parlant amb consellers delegats i directors financers de bancs i caixes espanyols i el que em diuen és que estan venent productes tòxics, és a dir, preferents subordinades a través de la seva xarxa a inversors no qualificats, és a dir, a velletes. Vostès què en pensen? Llavors, clar, els inversors institucionals... Pensem que això és a finals de 2010, no ara que tothom en parla d'aquest tema, que en aquell moment ningú en parlava. I els inversors institucionals es van quedar amb la boca oberta, van dir, què és això? La reunió va estar monopolitzada sobre aquest tema. Només van fer, i els inversors institucionals estrangers, preguntes sobre aquest tema. Conclusions de la CNMV. És a dir, els inversors institucionals estrangers... Estaven sorpresos que perquè això no passa enlloc del món. O sigui, enlloc del món, excepte Espanya, occidental com a mínim... No sabien que aquí es col·locaven paperetes tòxiques als jubilats, oi? És que, aviam, és que això enlloc del món es pot fer. De fet, no és que no es puguin vendre inversors no qualificats, és que hi ha molts inversors qualificats que pels seus estatuts no poden invertir en aquests tipus de productes, perquè són tòxics, són molt complexes. D'acord? Doncs, és a dir, els que en saben diuen això fa pudor. Home, i tant. No? Només si ets un especialista, pots jugar amb la part baixa de l'estructura de capital. Això és obvi. Conclusió de la CNMV. 1. Sí, sabem que això està passant, i 2. No tenim pensat de fer res perquè això canviï. Llavors, vam marxar, ens vam ficar tots a l'autobús... Aquests són els reguladors, no? Aquests són els que han de vigilar i protegir l'inversor, no? Sí. Aquests? Sí. Diuen, ho sabem que existeix i no pensem fer res. Això és el que em van dir. Directament a mi, o sigui, jo ho puc afirmar. Quarta experiència, sistema polític. Vaig tenir diverses entrevistes amb el sistema polític, però la més interessant de totes elles va ser amb un antic president del govern espanyol. L'antic president del govern espanyol ens va explicar una sèrie d'inversions institucionals. Això era a principis de 2011, ja es preveia que hi hauria eleccions generals aviat, que si el seu partit polític guanyava les eleccions en un futur més o menys proper... Estem parlant del PP? No vull parlar de noms. No diré noms, vull ser... elegant. Bé, ja ho diré jo, no es preocupi. Vostè diu que era abans de les eleccions, que podien tornar a governar, no? Que podien guanyar. Que podien guanyar. Bé, no crec que els socialistes creiessin que podien guanyar, per tant... Jo no diré noms. Bé, vinga, endavant. No dic noms. D'acord. Bé, doncs aquest antic president del govern espanyol va dir, si guanyem, farem el mateix que va fer Espanya a finals dels anys 90, que és desregular, privatitzar, etc., el que avui anomenaríem com austeritat. I llavors Espanya sortirà de la crisi sense problemes, bla, bla, bla. Tot seran flors i violes i romaní. És a dir, model dels 90, no? Model final dels 90, exacte. Llavors, doncs, jo vaig aixecar el dit i vaig dir, escolti, això té sentit, a Espanya al final dels anys 90 va passar això, però el que va passar és que Espanya en aquell moment s'estava apalancant, s'estava endeutant, i l'efecte positiu del creixement d'aquest apalancament va compensar i més creix els efectes contractius que té l'austeritat a curt termini, que pot ser bona a mig i llarg termini, però a curt termini és contractiva. Però, avui dia, si apliquem austeritat, que és negativa, amb el desapalancament, que també és negatiu, tindrem dues forces negatives que ens portaran probablement a una recessió forta. 6 milions d'aturats. Llavors, ell què va dir? No, en absolut, tots seran flors i violes i romaní. Convenciment religiós. El que és curiós és que els seus assessors, que els tenia al costat, quan jo feia l'explicació, ells feien que sí amb el cap. Ells entenien el que jo estava dient. En canvi, el polític no. I l'última anècdota que voldria explicar és que quan ja marxàvem... El polític no. Els assessors què eren? Tècnics. I ells feien que sí amb el cap. Quan jo estava explicant, deien sí. O sigui, saps allò que dius? Estàs comunicant amb aquella persona. Però el polític no. Llavors, la senyora que devia portar el polític, quan ja marxàvem, se m'acosta i amb cara de mala llet em diu «Esto que le has preguntado no se le pregunta a un presidente del gobierno de España». Així m'ho diu. Està bé. Sí, així m'ho va dir. I la cinquena experiència que us vull explicar, que és una completament diferent de tota aquesta... Això és per no dormir, Són experiències. Això és per no dormir o per indignar-te encara més? Són fets, deixa'm dir fets. I la cinquena experiència que us voldria explicar és una completament diferent. Jo sé que hi ha una pregunta que a tu t'importa moltíssim, que és dir, aviam, però això es podia haver sabut? Podíem haver fet quelcom per a combatre els efectes nocius que estem tenint avui dia a nivell social? I la meva resposta concloent és sí. El que voldria dir-te és, aviam, jo sé que un telespectador ara podria mirar i podria dir, mira, aviam, aquest senyor ens diu que va dir que tot aniria malament, el sector públic va dir que tot aniria bé, i bé, la va encertar. Però potser no la va encertar perquè va fer uns bons anàlisis, sinó perquè potser és una persona extraordinàriament pessimista i que sempre diu que tot anirà malament. I llavors,
Un parèntesi. Sí, sí. Jo entenc que hi hagi telespectadors i fins i tot gent de la banca que en aquests moments ens està mirant o de l'economia que pugui pensar això. Sí. Però vostè no és Aquí vaig. un analista qualsevol. Bueno, no ho sé. Soc una persona que dic el que penso. Bé, tenia la responsabilitat sobre milers de milions d'euros o de dòlars, Sí. d'acord? Bé. Ho dic perquè hi ha analistes que no tenen cap Però és igual, responsabilitat. el títol és irrellevant, el que importa és el valor de les paraules. O sigui, és igual, pots no tenir cap títol i tenir raó, i això és igual. D'acord. Molt bé. El que dic és, podria ser que estés equivocat, d'acord? Podria ser opinions, però jo el que dic és ara, el que afirmo en aquesta taula és que no són creences, no són opinions, sinó fets amb dades que ja a finals de 2010 es podia saber amb fets i amb dades i no amb creences i amb opinions que la grandíssima majoria de grans immobiliaris espanyoles i bona part dels bancs i caixes espanyols estaven ja llavors en fallida tècnica. I repeteixo, això no són creences o opinions, sinó fets i dades. I la meva explicació és la següent. Com hem comentat, jo estava treballant a Londres per una gran empresa d'inversió nord-americana. Una de les meves feines era rebre oportunitats d'inversió, analitzar-les i, si estaven bé, invertir en elles. D'acord? Una de les que vam rebre va ser un gran banc europeu no espanyol que ens volia vendre un gran préstec que havien donat a una gran immobiliària espanyola durant l'època de la bombolla. I aquesta gran immobiliària tenia terrenys per construir, promocions a mig fer i promocions acabades per vendre, distribuïdes bàsicament homogèniament per tot el territori espanyol. És a dir, era una mostra més o menys representativa del sector immobiliari espanyol. Llavors vam dir, doncs dona'ns preu. I ens van dir que el preu era amb un descompte del 80 al 85%. Per entendre què és això, vol dir que de 100 euros que es van prestar, tu només que en paguessis 15 o 20, t'enduies el dret a que te'n tornessin 100 més tots els interessos de pel mig. És a dir, una oportunitat de negoci fantàstica. Nosaltres sabíem que el sector immobiliari espanyol estava molt malament, però ens va sorprendre. I llavors... 85, eh? Sí, sí. I llavors el que vaig dir, he d'entendre això, perquè això no... I llavors què vaig dir? He d'entendre aquesta immobiliària de baix a dalt. I em vaig agafar totes les seves propietats, una a una, vaig agafar una fulla de càlcul i vaig endollar totes les propietats, no centenars, sinó milers de línies, i em vaig posar a valorar-les, aproximadament, no es pot fer exacte, però aproximadament. Vaig valorar-ho tot, pum, vaig sumar-ho, formuleta, preu del deute, descompte del 84%. És a dir, perfectament dintre del rang del 80 al 85%. No ho vam acabar comprant, o sigui que potser el preu és inclús una mica més baix. Però el que és important d'això, a destacar, és que, clar, llavors vaig pensar, ostres, i llavors no puc fer el mateix anàlisi que he fet per aquesta gran immobiliària espanyola, per les altres grans immobiliàries espanyoles i per les grans carteres immobiliàries dels bancs i caixes espanyols? Doncs bé, ho vaig fer, vaig trigar uns quants dies i la conclusió inescapable, amb fets i amb dades, amb preus de mercat ja existents a finals de 2010, és que la grandíssima majoria de grans immobiliàries espanyoles i bona part dels bancs i caixes espanyols estaven ja llavors en fallida tècnica. Ja llavors. I d'aquí ve el Jonathan Tepper, que s'havia d'haver fumat crack per creure's la solvència del sistema financer espanyol. Exacte. Llavors, la pregunta és, i per què això no es va dir? Per què hem esperat tot aquest temps? Doncs deixa'm fer l'argumentació que es relaciona amb la qualitat institucional espanyola madrilenya. L'argument és el següent. Aviam, en el moment en què va començar la crisi immobiliària, les institucions rellevants, en aquest cas el govern d'Espanya i el Banc d'Espanya, van dir, si em permets fer servir l'expressió en castellà, aquí todo el mundo quieto parado. Bàsicament el que van dir és, aquí no hi ha transaccions, el mercat es congela, no hi ha transaccions immobiliàries grans, no hi ha mercat, no hi ha preus de mercat. D'acord? I llavors el que farem serà crear una sèrie de reals decretos de provisionament, tal que els bancs hauran de tenir aquest provisionament. I aquest provisionament serà petitet, molt més petit en comparació amb el que hauria de ser consistent en preu de mercat, però com que no hi ha preus de mercat ningú ens pot dir res. Llavors això ho van fer, tot era perfectament autoconsistent i funcionava de manera perfecta. Però què és el que va passar? Que el mercat és savi i va haver-hi una esquerda amb aquest argument, que va ser aquest banc centreeuropeu no espanyol i per tant no sotmès a la regulació de les institucions espanyoles rígides i mal definides, que va donar un preu de mercat ja llavors. I per què va donar aquest preu de mercat? Home, jo no et puc dir al 100% el que va passar, però m'estranyaria que la realitat fos diferent a la que t'explicaré. Jo el que crec que va passar és que el conseller delegat d'aquest banc va anar a parlar amb els seus accionistes, els seus bonistes, i els va explicar quina era la seva cartera, i els va dir que tenia una exposició negligible al sector immobiliari espanyol. Llavors, els inversors, com que ja devien saber que el sector immobiliari espanyol era tòxic, van dir, mentre no triguis això de sobre, no invertim amb tu.
Llavors, el conseller delegat va anar amb els seus gestors i els va dir: veneu-vos això, fora, encara que siguin pèrdues, ja ho eixugarem, però fora. I això, aquest preu de mercat, que és del 2010, a finals de 2010, és el que ens permet avui dia afirmar que ja llavors es podia saber, amb fets i amb dades, no amb opinions ni amb creences, que la grandíssima majoria de grans immobiliàries espanyoles i bona part dels bancs i caixes espanyols estaven ja llavors en fallida tècnica. Vostè ens ha preparat uns gràfics, no? Sí. Anem a la pantalla? Molt bé. Doncs vinga. Vostè mateix. Molt bé. Doncs, aviam, fins ara hem parlat del passat, una sèrie d'experiències que poden ser més o menys interessants, però parlem del futur, d'acord? El futur és allò que ens interessa. Deixa'm afirmar el següent, Jaume. El problema més important al qual s'enfronta l'economia catalana, no els propers mesos o els propers anys, sinó els propers anys i les properes dècades, no és l'austeritat, no és bla, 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 sinó que és el procés de desapalancament bancari i, sobretot, les implicacions que això té sobre el finançament del teixit empresarial català. Anem a veure què volem dir amb això. Ho dic per la majoria de les persones que no siguin especialistes. Desapalancament... Desendeutament. Desendeutament. D'acord? Doncs anem a veure... Imagina't que tu tens deute i te l'has de treure del damunt. Te l'has de treure del damunt perquè en tens massa i els inversors no creuen que puguis sobreviure bé amb tant deute a sobre. D'acord. Molt bé. Doncs tu ara imagina't, Jaume, que em preguntes: Jordi, ensenya'm una gràfica i només una, de tal manera que quan jo la vegi i l'entengui pugui entendre perfectament per què hem tingut aquesta crisi i, sobretot, cap on anem a partir d'aquesta crisi. Doncs jo et dic: Jaume, mira't aquesta gràfica. Aquesta? Aquesta és la més important de totes. Mira, fixem-nos que aquí tenim una evolució temporal, d'acord? Tenim una evolució temporal des de finals dels anys 90 fins bàsicament avui dia. En realitat, si tinguéssim dades, el comportament d'aquesta gràfica, que és la que ens mirarem, la blava, seria la mateixa des de finals de la Segona Guerra Mundial fins bàsicament el 2007 al 2008, d'acord? I llavors el 2007 al 2008 passa quelcom i llavors es torna cap a baix. Bé, què és aquesta gràfica? El Banc de Centre d'Europa és aquest banc que... En general, és bancs centreeuropeus. Pensem bancs alemanys. D'acord. Bancs alemanys, en general. D'acord. Ara explico què vol dir aquesta corba. Això ho diré a poc perquè és una mica complicat. Això és la quantitat de deute públic europeu perifèric, per exemple, deute públic espanyol, que els bancs centreeuropeus, és a dir, bancs alemanys, per exemple, tenen en cartera. Repeteixo, la quantitat de deute públic espanyol que els bancs alemanys tenen en cartera. Llavors, això què ens diu? Doncs que els bancs alemanys van estar comprant més i més deute espanyol des de, bàsicament, finals de la Segona Guerra Mundial fins al 2007 al 2008. Llavors, el 2007 al 2008 canvien d'idea i, a partir de llavors, els bancs alemanys es posen a vendre deute públic espanyol. Això és el que s'anomena com la fugida de capitals. Però normalment pensem que la fugida de capitals és espanyols que quan venen maldades van treure els diners a fora. Però això, aquest efecte, tot i que va existir, l'efecte gros és aquest. És inversors institucionals estrangers que tenien actius espanyols que quan venen maldades els venen i repatrien els seus diners cap als seus països d'origen. Molt bé, doncs un cop entès això ens preguntem: i per què aquesta gràfica m'explica per què hem tingut aquesta crisi i per què ens explica cap on anem? Doncs bé, per entendre això hem d'entendre quin ha estat el model de creixement del món occidental des de finals de la Segona Guerra Mundial fins al 2007 al 2008. I per entendre quin ha estat aquest model de creixement hem d'entendre que hi havia tres agents econòmics principals: el sector públic, els bancs i la resta del sector privat, famílies i empreses. I com funcionava aquest model de creixement vigent des de finals de la Segona Guerra Mundial fins al 2007 al 2008? Doncs bé, tot començava amb el sector públic. El sector públic emetia paperets, venia deute públic, que eren comprats per alguns inversors. Ja veurem qui eren aquests inversors, que li donaven diners a canvi. Llavors, amb aquests diners es pagaven mestres, escoles, etc. Feia créixer l'economia productiva, es creixia amb el PIB, es pagaven més impostos que tornaven al sector públic, que pagava els interessos, que tenien major capacitat d'endeutament, que tornava a emetre més paperets i feia aquest cercle virtuós tan fantàstic que ha permès ser el model de creixement des de finals de la Segona Guerra Mundial fins al 2007 al 2008. I qui eren aquests inversors tan fantàstics i meravellosos que compraven tots aquests paperets? Doncs bé, eren els bancs. Hi havia molts altres inversors, però els principals, sense cap mena de dubte, eren els bancs. Els bancs. Sí. I per què els bancs eren tan bons i fantàstics i meravellosos que ens compraven tots aquests paperets que permetien aquest cercle virtuós tan fantàstic? Doncs bé, algú podria dir, potser és que feien molts diners. I bé, és cert que feien diners, però aquest no és l'argument. L'argument és que no és un motiu econòmic, no és un motiu financer,
sinó que és un motiu regulatori. I aquesta és la clau de tot plegat que no s'ha explicat prou a l'opinió pública catalana. I què vull dir amb això? El que vull dir és el següent. Quan un banc dona una hipoteca a una família, això al banc li consumeix capital. I recordem que el capital és el tresor més preuat que pot tenir un banc. Quan un banc dona un préstec a una empresa, això consumeix capital. Pràcticament qualsevol activitat financera que porti a terme un banc li consumeix capital. Totes, excepte comprar deute públic. I llavors què va passar? Doncs que des de finals de la Segona Guerra Mundial fins al 2007 al 2008, els bancs es van posar a comprar més i més deute públic i engreixar la seva fulla de balanç, tot i guardant quantitats de capital molt petites, que permetien aquest cercle virtuós tan fantàstic. Però què va passar el 2007 al 2008? Doncs bé, que els inversors en capital i deute bancari van dir el rei està despullat. I per què van dir això? Doncs perquè van dir que tot i que regulatòriament el deute públic no tingués risc, comprar deute públic, especialment perifèric, tenia risc i molt. I, per tant, si els bancs volien que els inversors els compressin deute i capital, havien de vendre's tot el deute públic perifèric. I això és el que tenim aquí. I per què això, la venda de deute públic espanyol per part dels bancs alemanys? I per què això ens explica la crisi que hem tingut? Doncs molt fàcil, perquè aquest cercle virtuós tan fantàstic es va trencar, es va esberlar per la part més dèbil, que era que hi havia d'haver inversors que et compressin el deute públic per permetre aquest cercle virtuós. Però el més important de tot plegat no és això, sinó el que és més important és que ens explica el futur. I el que ens diu el futur és que aquesta crisi que tenim i aquest procés de desapalancament durarà per sempre, o en sempre vull dir dècades. Per què? Perquè mai més, o les properes dècades, mai més cap inversió institucional es creurà que un banc pot créixer mitjançant la compra de deute públic perifèric, perquè el deute públic perifèric ha perdut la credibilitat, i recuperar aquesta credibilitat trigarem anys i dècades. Per tant, de manera concloent, ara hem entrat en un nou procés, en un nou model de creixement basat no en l'apalancament, amb l'endeutament, sinó amb el desapalancament. I això es pot resumir amb una frase molt curta que diu que els bancs ni hi són ni se'ls espera. Ja. Em permet un incís, sisplau? Jo crec que es pot entendre molt bé el que ha passat. Vostè, quan va a fer una hipoteca a un banc o caixa i no la paga, perquè no la pot pagar, el desnonen, no? A Espanya sí. Sí, a Espanya sí, no? Els bancs alemanys que van inundar, i francesos, que van inundar amb diner barat tots els altres bancs i caixes i governs, com que ara hi ha dificultats, per què aquests mateixos bancs alemanys no reben unes pèrdues? Però els bancs alemanys també van inundar altres països i altres països no va passar el mateix. Sí. El problema és les nostres institucions que van fer que aquests diners es malbaratessin. Sí, però vostè és un inversor, d'acord? I quan inverteix, assumeix un risc. Sí o no? Sí. Vostès assumeixen un risc. Sí. Si vostè té massa pèrdues en la cartera que vostè administra, durarà 2 segons. Sí. Durarà 2 segons, sobretot en el seu món. Sí. 2 segons, perquè no hi ha sentiments. Sí. D'acord? Molt bé. Els bancs alemanys i els bancs francesos van invertir aquí, van invertir a Espanya, amb diner barat. Ells tenien excedent i, per tant, ja els anava bé. Per tant, Espanya no pot pagar aquest deute monstruós que ha assumit. Per què no es fa assumir els bancs alemanys i francesos una part de les seves pèrdues? S'està fent, per exemple, tenim el rescat bancari, que està fent que les preferents i les subordinades de segons quins bancs assumeixin pèrdues, i de fet és possible que en el futur es faci, hi hagi un procés ordenat. De fet, jo crec que és molt interessant l'experiència irlandesa. Irlanda tenia un nivell legal molt semblant a l'espanyol, la hipoteca era per sempre, però el darrer any han canviat de manera legislativa per acceptar en segons quins casos la dació de pagament. Que això és molt curiós que no s'hagi explicat perquè és un procés, un canvi legal extraordinari i crec que beneficiós per Irlanda. I crec que n'hauríem de parlar més a casa nostra. Però les coses s'han de fer de manera ordenada. I aquests inversors el que poden dir és que se senten enganyats, perquè els responsables i les institucions espanyoles els van enganyar. Se senten enganyats. I com se sentirem? I com ens sentirem els ciutadans? També. Continua, senyor. Doncs anem a la segona i darrera gràfica, d'acord? És aquesta gràfica, deixa'm anar una mica més endavant. Això és, podem veure que tenim Grècia, Irlanda, Espanya, llavors una sèrie de països centreeuropeus i escandinaus als Estats Units. Què és aquesta gràfica? Fixem-nos, això és la quantitat
de deute empresarial que té un país. D'acord? En realitat, fixem-nos que a Espanya, òbviament, les empreses tenen més deute que les empreses irlandeses o gregues, però ho hem normalitzat tot per poder comparar. El que és clau és els colorets. I què ens diu aquest color? Doncs això és la proporció del total de deute empresarial espanyol que ha estat finançat a través del sistema bancari. I a la resta és el total del deute empresarial espanyol que no ha estat finançat a través del sistema bancari, és a dir, que ha estat finançat a través de, diguem, les empreses han emès deute als mercats de capital sense passar pels bancs. Doncs bé, el que podem veure d'aquí és que, amb l'excepció de Grècia i Irlanda, gran consol, Espanya és, de tots els països d'aquesta mostra, el país, les empreses del qual tenen una major dependència del sector financer amb el seu finançament. Llavors, si unim les dues idees, els bancs ni són ni se'ls espera, i dos, les empreses catalanes tenen una enorme dependència amb el sector financer, amb el seu finançament, vol dir que les empreses catalanes tenen un problema. I aquest és el que deia que és el més gran problema al qual s'enfronta l'economia catalana al seu futur. No, un gràfic extraordinari, Fixis vostès, els països que es treuen el pes dels bancs de sobre, només cal veure quins són. Escolti, els bancs, els amos de l'univers, compren deute als governs perquè puguin fer carreteres i fer hospitals i escoles, i després presten a les empreses, els amos de l'univers, no? Si els deixem que ho facin, el que hauríem de fer és regular bé i dir això es pot fer i això no, per l'interès del poble. Però si els ho deixes fer, per què no ho haurien de fer? El problema és que potser no hi ha inversors privats. Aquí anem cap aquí. Molt bé, aviam. Quina és la solució d'això, d'aquest gran problema que té l'economia catalana en el seu futur? Doncs bé, la solució és molt fàcil de dir i molt difícil de fer. I la solució és agafar la nostra maleteta, sortir a l'estranger i trucar portes que abans no han estat trucades per catalans. Portes d'inversors institucionals estrangers... Parla de Catalunya, De Catalunya, sí. Inversors institucionals estrangers... Perdoni. Sí. Però vostè creu que el senyor Mas-Colell, per dir, el senyor Mas-Colell se'n va amb la maleteta, truca a l'inversor de la City de Londres i li diu, escolti... És un esforç de país. Molta gent hi haurà d'intervenir. És un esforç de país. És un problema tan gran que tot el país... Amb el deute que hi ha a la Generalitat? Amb tot el deute que tenim. Tot. Deute públic, privat, de tot. I tots, com a país, hem de fer un esforç de país. Tothom. Jo el que dic és que hem de sortir amb la maleteta i trucar a les portes d'inversors institucionals estrangers de reconegut prestigi i amb horitzons temporals d'inversió de mig i llarg termini. Però perquè vostè creu que els bancs ja no faran aquesta funció? Els bancs ni són ni se'ls espera. Aleshores, per què els tenim, doncs? Això ja és una altra pregunta, i són. Però això jo crec que és una pregunta irrellevant. El que hem de veure és com solucionem el problema. D'acord? Molt bé. I hem de trobar aquestes portes. Problemes. Oferta i demanda. Oferta, que aquests inversors institucionals no ens coneixen. Imagina't que jo vaig a parlar amb un d'ells i els dic, Catalunya és fantàstica, té un teixit empresarial robust, té un PIB de 200.000 milions d'euros, etc. Llavors aquest inversor institucional se'n va a Bloomberg, mira, que Bloomberg és la manera de mirar els mercats de capitals que tenen, em torna al cap d'uns minuts i em diu, escolta, de veritat, que teniu un PIB de 200.000 milions d'euros si teniu poquíssimes empreses que cotitzen als mercats de capitals. I jo li hauré de donar la raó. Catalunya té un bon teixit productiu, però petit i atomitzat. I això és un problema. I el segon problema és el problema de demanda, que les empreses catalanes, com que han estat acostumades a finançar-se a través dels bancs, ni coneixen quins potencials inversors institucionals els podrien finançar i, sobretot, encara que els coneguessin, no saben com parlar-los. Deixa'm fer un incís aquí per dir que quan jo això ho explico a Catalunya, hi ha molta gent que em diu el següent. Em diu, mira, Jordi, sí, tot això pots tenir molta raó, que necessitem finançament, que hem de portar inversors institucionals i tal, però saps què? Tot això, inversió institucional, em sona especulador, lleig, i no vull que el meu país tingui res a veure amb tot això. Deixa'm dir el que crec que passaria si no fem res, si no fem un esforç de país per combatre aquest greu problema que tenim. Llavors el que passaria és que, mica en mica, gota en gota, empreses catalanes aniran fent fallida per manca de finançament. I llavors sí que tindrem inversors institucionals que vindran al nostre país, però no els bons reconegut prestigi de mig i llarg termini, sinó els pitjors, els especuladors tipus voltor, que vindran a Catalunya però no a
parlar amb les nostres empreses, aniran a parlar amb el jutge que porta el concurs a quedar-se bons actius a preus de destrucció. I això no és el que hem de voler pel nostre país. El que hem de voler pel nostre país és poder curtcircuitar aquest problema de finançament, atraure inversors institucionals d'alt prestigi i que tinguin un horitzó temporal de mig i llarg termini, per tal que curtcircuitin aquest problema de finançament, injectin capital i no tant deute i permetin als gestors d'aquestes empreses fer el que realment han de fer, que és extreure el valor dels seus actius a mig i llarg termini. I no podríem fer un banc públic, per exemple? Per exemple, un banc públic per fer aquesta funció, mirant les experiències... Per deixar diners als empresaris que estan lluitant per no tancar la seva fàbrica, o el botiguer per tancar la seva botiga. Mirant les experiències dels millors països del món, els països amb els quals ens voldríem emmirallar, sistemàticament la millor resposta per a aquest tipus de problemes és fer la feina ben feta i acudir al mercat amb bones regulacions i no pas portar a terme eines que siguin públiques. L'experiència històrica i econòmica ens conclou això de manera robusta i claríssima. El sector públic ha d'intervenir no creant bancs, sinó regulant bé. Regulant bé. Exacte, i deixar que el sector privat faci el que ha de fer, que és guanyar diners i afegir valor a la societat a la qual pertany. Continuï, sisplau. Molt bé, doncs quins ingredients necessitem? Calen dos per atraure aquests inversors institucionals estrangers de reconegut prestigi amb horitzó temporal de mig i llarg termini. Bones empreses, però aquest no és el problema de Catalunya. El segon ingredient, que és la clau, és tenir un bon model social i de creixement. D'acord? Per què? Perquè un inversor a llarg termini no només inverteix en empreses, sinó que inverteix en un país. No només inverteix en empreses, sinó que inverteix en un país. I el que vol és, per una banda, que aquest país tingui un bon model de creixement, que garanteixi que creixerà, i que també tingui un bon model social, que la societat sigui ben portada i que la gent estigui orgullosa de pertànyer a aquell país i que sigui un país ben portat. I això és el que volen aquests inversors. Quin és el nostre problema? Doncs bé, que el nostre model social i de creixement és l'espanyol. És un model basat en unes institucions absolutament deficients, extraordinàriament rígides, que no canviaran, encara que fos ideal que canviessin per adaptar-se a aquest nou món que ens toca viure, i el que és més important, que generen una sèrie d'incentius nocius que fa que tinguem tots els problemes amb els quals ens trobem. Per tant, necessitem un nou pacte social i de creixement. I alguns en diuen que en aquestes institucions que vostè ara mateix criticava hi ha una casta. Sí, és una paraula que es diu, no sé si és la paraula correcta, però jo diria que és ineficient. O oligarquia, si vol. Sí, o sigui, hi ha gent que fa servir aquestes paraules, jo no les faré servir. Bé, doncs abans d'afirmar quin ha de ser aquest nou pacte social i creixement, deixa'm dir el darrer problema que al final acabarà sent la solució. En els darrers temps, Catalunya, bona part de Catalunya, ha endegat un procés d'independència, pel qual els catalans hem dit que volem ser lliures i volem poder decidir el nostre futur i eventualment crear el nostre propi estat. Doncs bé, deixa'm dir el següent. La pregunta que els catalans estem fent fins ara, que és Catalunya, independència, sí o no, no crec que sigui la pregunta correcta, perquè és una pregunta emocional, que separa els catalanistes dels espanyolistes. Jo crec que la pregunta correcta és la següent. Catalunya, independència, per fer què? Aquesta és una pregunta que ja està sonant a Catalunya, i que jo crec que és una pregunta correcta, perquè és una pregunta utilitarista. Què vull dir? Perdoni, sí. Perquè vostè considera que aquest mateix discurs que ara està fent, sí. Considera que a Madrid no se l'escoltaria, aquest discurs, de dir, escolteu, no. O regenerem les institucions, o regenerem la democràcia, això no s'escoltaria? Formalment sí, però a la realitat no, perquè les institucions són rígides. I elles mateixes resisteixen a canviar perquè perdrien el poder que han adquirit els darrers 500 anys. No, és impossible. La història ens demostra sobradament que aquestes institucions romandran en el temps. Aquesta casta que tu anomenes, que a mi no m'agrada anomenar-la així, ha guanyat a Espanya. És incontestable. I l'única possible reacció és o perdre davant d'ells o marxar. D'acord? Llavors, concret, a nivell concret, què vol dir això? Què vol dir aquesta proposta de nou pacte social i de creixement? Per què un català, independentment que se senti catalanista o espanyolista, m'és igual, hauria de voler
romandre a Espanya i estar sotmès a les nocives institucions del mercat laboral que impliquen que més d'un quart de la població activa i més de la meitat dels joves estan a l'atur, quan en realitat els nostres veïns del centre Europa i d'Escandinàvia tenen robustes institucions del mercat laboral que fa que bàsicament no tinguin atur. Per què no deixem de banda completament les nocives institucions espanyoles i comencem d'una fulla en blanc i copiem i adaptem a la nostra realitat les millors institucions del mercat laboral com són les del centre europeu i les escandinaves? Segon exemple, per què un català, independentment que sigui catalanista o espanyolista, m'és igual, hauria de voler romandre a Espanya amb les dolentes institucions del sistema de pensions que hi ha el greu risc que a mig termini no puguin pagar les pensions que l'Estat s'ha compromès a pagar, quan en realitat les podríem deixar completament de banda i començar d'una fulla en blanc i copiar i adaptar a la nostra realitat les millors institucions del sistema de pensions que hi ha al món, com poden ser les centreeuropees i les escandinaves. Tercer exemple, per què un català, independentment que sigui catalanista o espanyolista, m'és igual, hauria de voler romandre a Espanya sotmès al sistema educatiu espanyol, com quan hem vist en Fantàstics Singulars del passat, que el sistema educatiu espanyol, en moltes mesures, és més proper al d'alguns sistemes educatius del tercer món que amb els millors sistemes educatius que existeixen al món. Per què no deixem de banda completament les nocives institucions del sistema educatiu espanyol i comencem d'una fulla en blanc i copiem i adaptem a la nostra realitat les millors institucions del sistema educatiu com poden ser les finlandeses? Doncs bé, aquesta proposta de nou pacte social i de creixement ha de ser, és la següent. Que he recordat que tenia vostè una... No passa res, no passa res. Certament. La proposta d'aquest nou pacte social i de creixement ha de ser la següent. Com a catalans hem de donar un salt quàntic en la nostra qualitat de governança. Hem de deixar de banda completament les nocives institucions espanyoles i abraçar amb tota la nostra intensitat les institucions d'alta qualitat com poden ser les del centre Europa i Escandinàvia per tal de finalment homologar-nos com un dels països més desenvolupats del món. Com diu un conegut meu suís, diu que la Unió Europea avui dia és l'únic lloc al planeta, al globus terraqui, a la història de la humanitat, en el qual una comunitat humana pot considerar independitzar-se d'un estat sense l'ús de la violència. Doncs bé, si tenim l'oportunitat, som a l'únic lloc, a l'únic moment de la història de la humanitat que això es pot fer i tenim el motiu, donar aquest salt quàntic a la nostra qualitat de governança. Si tenim l'oportunitat i tenim el motiu, fem-ho. Però vostè creu que això és fàcil? Aviam, una cosa que se'ns diu és que des del nacionalisme espanyol és que si travessem el nostre Rubicó, travessem aquesta línia vermella, que és que ens independitzem mitjançant un procés democràtic, cívic i no violent, la Unió Europea ens farà fora de la Unió Europea per tota l'eternitat. Bé, deixa'm aquí afirmar que això no és cert. I faré servir un argument que es diu geoestratègic. L'argument geoestratègic és bàsicament és l'argument de l'existència de les nacions, la qüestió militar. I amb la meva experiència com a inversor institucional em fa dir que els grans líders, quan prenen decisions importants, les fan no basats en arguments econòmics o polítics, sinó en arguments geoestratègics. I deixa'm dir el següent. Amb aquesta fase de creixement des de finals de la Segona Guerra Mundial fins al 2007 o 2008, el món ha estat un món monopolar, en el qual els Estats Units i l'Europa Occidental dominaven. Però amb aquesta nova fase de creixement, i ja una mica abans en el període de transició, estem tendint cap a un món multipolar, en el qual no només els Estats Units i l'Europa Occidental, sinó la Xina, l'Índia, Rússia, Aràbia Saudita, Turquia, Sud-àfrica, Mèxic, Brasil, juguen un paper primordial. I tenim una guerra diplomàtica brutal a destralades. Exemples de tot això. Per exemple, a Ucraïna no forma part de la Unió Europea, però Ucraïna té un contracte a llarg termini que ha renovat fa poc amb Rússia per tal que Rússia pugui tenir la seva naval, és a dir, els seus submarins nuclears i els seus portaavions a Sebastopol. A Sebastopol, a través de la Mar Negra, pots passar l'estret del Bòsfor i arribar a la Mediterrània. Rússia no té port a la Mediterrània. Doncs bé, la Unió Europea està tibant-se els cabells intentant evitar que Ucraïna signés aquest contracte amb Rússia. Segon exemple.
Grècia, el port de Pireus. El port de Pireus se l'han quedat bàsicament els xinesos. Els xinesos els va molt bé perquè poden enviar els productes a través del canal de Suez, entren a la Mediterrània, port de Pireus, i distribueixen els seus productes a través de l'Europa... Pot fer zoom in, eh? Perfecte. Sí. A través de l'Europa occidental i Europa central i Europa oriental per vendre els seus productes. Doncs bé, la Unió Europea està tibant-se els cabells intentant evitar que els xinesos es quedessin al port de Pireus, però com que cap altra inversió institucional s'atrevia a invertir a Grècia, s'ho han quedat ells. Portugal. A Portugal, els xinesos també s'han quedat part de la infraestructura bàsica, la xarxa elèctrica portuguesa i de part del nord d'Espanya. Doncs bé, la Unió Europea està tibant-se els cabells intentant evitar que els xinesos es quedessin aquesta infraestructura bàsica, però no ho han pogut evitar perquè cap altra inversió institucional s'ha atrevit a invertir a Portugal. Doncs bé, dintre d'aquesta guerra brutal a nivell diplomàtic, pensem ara què passaria si un cop Catalunya s'independitza d'una manera democràtica i cívica, què faria Europa? Aviam, imaginem que ens fes fora. Seria terrible, seria el pitjor que ens podria passar, però imaginem què passaria l'endemà. Jordi Molins, què passaria si ens fan fora? Molt bé. Intentem imaginar, si un desastre terrible, però imaginem, aviam, l'endemà, què passaria? El govern de Catalunya diria, ostres, clar, fins ara érem tots amics a la Unió Europea, no hi havia conflictes militars, però, ostres, ara ens han donat una patada al cul. I, de fet, no fa tant de temps, tant els espanyols com els francesos ens van envair, van matar milers de persones, van violar dones, etc. Per tant, aquesta situació podria escalar. Ara ens han fotut fora, potser d'aquí un temps ens envairien. Llavors, què hauria de fer el govern de Catalunya? Defensar-se. Quines possibilitats hi hauria? 1. Defensar-se fins a les dents. Però això, òbviament, no és una bona solució, perquè els catalans això no ho sabem fer. La segona opció, que és la que recomanaria, és, si em permet fer servir l'expressió en castellà, portar al nostre costat un primo de zumosol. I recordem que els francesos tenen l'arma nuclear, per tant hauria de ser algú que tingués l'arma nuclear. I qui podria ser? Doncs bé, jo podria suggerir diversos noms, però un serien els xinesos. Imaginem que oferim als xinesos un contracte a llarg termini, un port de Barcelona, part d'un port de Barcelona o de Tarragona, per tal que poguéssim tenir la seva naval a la Mediterrània, és a dir, els seus portaavions i els seus submarins nuclears. Què pensarien els xinesos d'això? Doncs bé, es posarien a donar salts d'alegria, perquè si s'han quedat al port de Pireus i la infraestructura bàsica de Portugal, i amb això no tenen control geoestratègic, que tenir un port al vell mig de la Mediterrània amb aquest control geoestratègic estarien donant salts d'alegria. Però la clau de l'argument no és aquest. La clau de l'argument és molt abans, és Europa. Tu creus que a Europa cap líder correria ni el més mínim risc que una situació com aquesta pogués succeir? És a dir, que un dels teus pitjors enemics dintre d'aquest món multipolar, com és la Xina, entrés amb la seva naval a menys de 200 quilòmetres de la frontera espanyola o francesa? És absolutament impensable que cap líder europeu corrés ni el més mínim risc que aquest escenari succeís. Per tant, si els catalans fem aquest pas endavant i de manera democràtica i cívica i no violenta diem que volem ser independents, llavors la Unió Europea, enfrontada amb dos casos, aquest no el considerarem, o mantenim Catalunya dintre la Unió Europea, tot i que això implicarà soroll amb altres països, o fotem fora el de la Unió Europea a Catalunya, el mal menor, òbviament, a anys llum de distància, és aquest. Perquè fer fora Catalunya vol dir que ja no tens control sobre Catalunya i dintre d'aquest món multipolar poden passar moltíssimes coses. I la primera cosa que un líder farà és mai perdre el control geoestratègic al seu territori. Per tant, si els catalans, de manera democràtica, cívica i no violenta, ens independitzem, tenim de manera concloent i segura per aquest argument geoestratègic que podrem romandre dintre la Unió Europea. Jordi, sembla una mica ciència-ficció, això de la... Però a mi m'agradaria preguntar una cosa. Espanya és una democràcia. La Xina és una dictadura, pura i dura. Pura i dura, on els executats se'ls fa pagar la seva pròpia bala. Cert. És a dir, tampoc crec que per Catalunya sigui una meravella pensar que vindrien els xinesos a defensar-nos. Òbviament no pertanyaríem a la Xina. És de la mateixa manera que Ucraïna té un port per a Rússia. És el mateix, o sigui, és una cessió entre dos països d'un territori. Però això no passa d'avui per demà. No, clar, això seria només amb el cas absolutament hipotètic i irreal que la Unió Europea fes cas als nacionalistes espanyols i que ens forcés fora de la Unió Europea. Però ja dic que aquest argument és fals, perquè ja molt abans, quan els líders europeus
se n'adonessin compte que hi ha el més mínim risc que això passaria, decidirien, no, ens quedarem Catalunya entre la Unió Europea. Vostè, que és del món dels inversors institucionals, saben què és Catalunya? Poc, molt poc. Poc. Molt poc. Ara una mica més, però poquíssim, perquè no som un estat. Un estat té una gran sèrie d'avantatges. I Té externalitats positives per tot arreu. I coneixen poques empreses catalanes. Poquíssimes. A més que són petites, que és el gran problema. Bé, però aquí tens multinacionals de serveis, per exemple, Sí, però si tu et mires la mida de les empreses... Per exemple, Abertis. Sí, tens els bancs, tens Abertis, però poques més. No, corresponent a una economia de 200.000 milions d'euros, n'hi hauria d'haver moltes més. I per què no hi són? Doncs perquè el teixit financer està a Madrid i atrauen tots els... Jo, com a inversió institucional, totes les vegades que he anat a Espanya, he anat sempre a Madrid. I pots dir, bueno, els reguladors estan tots a Madrid, però el problema és que aquestes reunions activa el sector públic, però al final acabes anant a parlar amb empreses també. I amb qui vas parlar? Amb empreses basades a Madrid, mai empreses catalanes. De fet, jo alguna vegada he vingut com a inversió institucional a Catalunya perquè jo he volgut i he tibat de la meva mà a altres inversors institucionals i quan han marxat, perquè parlessin amb empreses catalanes i amb reguladors catalans, i quan han marxat m'han dit que marxaven positivament sorpresos de Catalunya i de Barcelona, però no la coneixien. Hem de posar el punt final, però jo no puc estar-me de fer una pregunta. Vostè és llicenciat en físiques. Sí. I la meva pregunta és, per què hi ha tanta gent de ciències en el món de l'especulació i inversió? Deixa'm dir la meva opinió personal. Jo crec que el que passa és que estem tendint d'un món ideologitzat, l'època de les ideologies, cap al món de l'empirisme racionalista. És un canvi impepinable. I els grans inversors se n'adonen. I cada cop més busquen a gent que miri les dades i intenti crear models aproximats i que sàpiga gestionar bé el risc, més que no pas parlar amb advocats o amb economistes que estan, en molts casos, no en tots, però en molts casos, ancorats amb el passat. Però les ideologies continuen existint. Si s'inverteix aquí o allà, si s'atenta contra el deute d'un país o no s'atenta... Que baixi la seva intensitat. Només que baixi una miqueta. I que deixem pas a l'argument racionalista empirista, millor empirista racionalista. Les dades. No tenim més temps, Jordi Molins. Gràcies per haver vingut al programa Singulars. Ha estat un plaer. Vostè sap que aquest és l'any Espriu i nosaltres en cada edició del Singulars acabem amb una de les seves frases. D'acord? I la d'avui és aquesta. Hi ha molts factors adversos, entre els quals nosaltres mateixos, perquè som pocs i mal avinguts. Gràcies per la seva atenció.